Avui us porto una recopilació de classes de fusta. Això és conglomerat, que està fet de trossets de fusta. La seva resistència no és molt alta i si es mulla s'infla i es trenca. Per tant, tampoc serveix per exterior. Hi ha molts mobles que es fan amb aquest material, al qual se li posa una capa de plàstic, que allò que sí que es pot mullar. I diguéssim que fa com de bonic. Molts mobles comprats són d'aquest material. De conglomerat hi ha diverses qualitats. Això és contraplacat. Es fa amb capes fines de fusta que es col·loquen les unes sobre les altres en la direcció de la veta alternada i s'encolen entre elles amb resines sintètiques. He treballat poc aquest material i no he comprovat com respon a l'internet. I per últim, fusta autèntica, que és amb el material que treballaré en els meus vídeos, quan utilitzi fusta. És el que jo recomano, ja que és resistent i aguanta a l'exterior. Evidentment, no totes les fustes són iguals, depèn de l'arbre del qual provingui. I en el meu cas, jo utilitzaré bàsicament de palets. Apa, vagi bé.